El text descriptiu. Què és? És una representació de persones, objectes o llocs a través de les paraules. Explica com és el que ens envolta. Hi ha dos tipus. Descripció objectiva. És una descripció sense valoracions personals, o sigui que l'autor no dona la seva opinió. Subjectiva. L'autor fa interpretacions personals. Aquí sí que l'autor dona la seva opinió. Exemples. Aquí tenim dos exemples sobre les descripcions. Retrat. El retrat és la descripció d'una persona i està dividida en dues parts, la part física i la psíquica. La part física es contempla el cos i a la psíquica es contempla el caràcter i el pensament. Després tenim la descripció d'espais on es descriuen paisatges, pobles, ciutats, etc. Elaboració d'un text descriptiu. Aquí tenim 6 passos que t'expliquen com elaborar la descripció. Número 1. Observació. Consisteix a mirar les dades més principals i les que tindrem en compte. 2. Selecció. Observar l'element que descriurem amb atenció i seleccionar les dades més importants. 3. Organització. Aquest pas es divideix en 3 parts. Introducció. Introduïm la informació principal sobre el que volem descriure. Desenvolupament. Ordenar amb lògica, punt a punt i desenvolupar el text. Cloenda. Tanquem el text amb opinió personal. 4. Esborrany. Es fa una primera descripció en brut. Correcció. Llegim l'esborrany i observem els errors o faltes d'ortografia. I per últim, la redacció en net, que es fa amb bona presentació, sense faltes d'ortografia.